5, 4, 3, 2, 1. Som-hi, vinga, 30, esquerra, 7, fondo, quedar-se dins. Merda! Va, para, gas. Dreta, 6, dreta, 6, quedar-se dins 30, que deu ser fondo. I esquerra, 4, llarga, acaba resant. Per esquerra, 9, fondo. Per dreta, 8, fondo, quedar-se dins 30. I l'esquerra, 7, curta, tard. Per la dreta, 7, ras, fondo. Canviar i frena amb 50. Esquerra 5, curta, humida. I situar 50, dreta 3, curta, sobre pont. Sobre, Per esquerra K, acaba resant per l'esquerra fondo, 70. Dreta 8, quedar-se dins, 50. I frena, esquerra 4, llarga, 30. Esquerra 8, fondo, directa dreta 8, fondo, obrir, frena poc, amb 30. Dreta 6, llarga, tenca 5, curta. Ui, i canviar amb 20, això res. Esquerra 5, llarga per dins, directa dreta 4, contra 20, esquerra 5, fondo, 20 ja, s'ha mort molt. Esquerra 5, per dreta 5, per esquerra 4 després, i directa dreta 3, llarga sobre, 3 llargues sobre, 50. No, però bé, Esquerra 4, 20, i dreta 7, fondo, quedar-se dins 70. Merda, aquesta lenta. Una mica més tard, no? Sí. Resant amb esquerra 9, fondo, i baixem. Va, 70. Esquerra 6, més, canviar, 50. I dreta 6, quedar-se dins, i frena amb 20. Esquerra 4. Contra 20, dreta 5, ràpid, i obrir 50. I dreta 5, seguida de frena poc, una altra dreta 5, però és menys, obrir 30. I dreta 4, més, una mica humida. Per esquerra 7, llarga, a la valla, tenca 6, llarga, una mica humida, 50. I esquerra 5, més, 30. I dreta 7, fondo, obrir, frena molt, dreta 3. Per esquerra 4, més, una mica humida. Joder, seguida de 30, i esquerra 5 i 30 més, esquerra 7, quedar-se dins, i frena amb 30, dreta 4, contra 20, esquerra 4, tard, es trenca exterior i 70, i va, frena amb esquerra, per dreta 7, directa, esquerra 7, per dreta 8, tope, fondo, i deia esquerra 8, fondo, i frena, directa, dreta 7, directa, esquerra 5. Contra, ui, tranqui, dreta 4, directa, esquerra 4, molt curta, directa 35, més, 5, més, va, per esquerra, K, i 50, i frena molt, dreta 4, directa, esquerra 5, fondo, 100, 100, 100, frena molt, una mica humida, dreta 4, llarga, contra, 20, esquerra 6, possible fondo, una mica humit, obrir 50, esquerra 6, molt ràpida, obrir 50, i allà baix esquerra 4, llarga, 70, i arribem a la dreta 5, més, l'OEP, que no està gaire humida, i 30, i anem a la zona tope, esquerra 6, tope, fondo, contra 50, dreta 6, llarga, fondo, seguida de 50, i dreta 8, fondo, 70 més, i arribem a baix, ojo a la valla, frena molt, dreta 6, curta, com abans, 6, curta, ràpida per esquerra, 6, ràpida, i 150. Molt bé, i estirem fins al final, que a la dreta 7. Va, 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 va. Patapam! Ahí lo tienes. Hem baixat, oi? Què? Hem baixat, oi? Sí, 3.34, n'hem baixat 3. Molt bé, no, tio? Molt bé, ara, oi? Sortit molt decent, tio.